Estem amb l'home més ocupat del planeta, però sí, està amb nosaltres a Cadena Dial i és el Manu Guix. Què tal, com estàs? Jo molt bé, i tu? Molt bé. Hi ha moments per tot? Tele, teatre, produccions vàries, 5 anys per fer un disc perquè estàs més pels altres que per tu mateix. Diria que sí. Sí, això és veritat. Sí. Però, Manu, però content, eh? Sí? Sí, estic molt content. A més, ara estic fent una cosa que em venia molt de gust fer, que era per fi presentar un disc nou. Sí. Perquè ja feia quasi 5 anys de l'anterior i tenia moltíssimes ganes i per fi estic aquí presentant-te moments. Moments que, a més, tots són molt diferents i una de les coses que més m'ha cridat l'atenció, a part del rap, que d'això ja en parlarem després, sí. És que abans, l'àlbum que ens havies després de tot, fa 5 anys, val? No, tot vull que siguin instruments reals, corda, i de cop i volta ara fas un disc que gairebé no hi ha ni un sol so real. I això? Pues no ho sé, la veritat és que m'ha vingut de gust que fos així i jo crec que precisament després de tot, que vam fer una aposta tan clara, no? Doncs pels sons orgànics, pels instruments de veritat i tot, em venia molt de gust fer exactament, absolutament tot el contrari, no? I també per ganes de fer una cosa diferent, per ganes d'oferir a la gent unes cançons vestides d'una manera que no estiguessin acostumades, no? I ostres, i la veritat és que ho he disfrutat moltíssim, és un disc que he fet molt mano a mano amb el Roger Rodés, que és el meu soci mà dreta, ànima bessona allà a Medusa, i ell i jo hem anat fent davant de l'ordinador i anar programant mica en mica i anar vestint aquestes cançons que ens han portat, doncs, evidentment, cap a paisatges una mica sonors diferents del que jo havia fet mai fins ara, no? Que imagino que quan heu estat els dos tancats, com tu deies, tindràs ganes de sortir de gira amb els teus músics. Clar! A més, una cita molt important, per favor. Apunteu 7 d'abril a la Sala Bars. Bueno, això és el més important que hem de dir avui. Exacte. Ho direm com unes 4 o 5 vegades durant l'entrevista, d'acord? Aquesta és la primera. Faig així i aniré fent, vale, cada vegada. Què m'has preguntat? Perdona. Si tenies ganes de sortir de moltes, concert amb els teus músics. Moltes, clar, perquè ja et dic, portava, jo crec que, mira, des que vam acabar la gira del Després de tot, que hauria ser 2018, fins ara, 2022, porto quasi 3 anys llargs tocant jo sol, fent molts bolos. La veritat és que no he parat, cada any he fet uns 40-50 bolos, però sol, no? Amb el piano. I ostres, trobo molt a faltar, no tant per tocar, és més pel moment camerino que per la cosa de tocar en si, No, és broma, és broma. Camerino que estarà el 7 d'abril a la Sala Bars de Barcelona. Ara, a les 9 de la nit, uau! No, doncs la veritat és que sí, tinc moltíssimes ganes de tornar a fer carretera amb ells, de tornar a tocar amb músics, perquè és que tocar sol està molt bé, però quan toques acompanyat, això és una mica com el sexe, saps què vull dir? Que millor que estar acompanyat que no estàs sol. Millor quan estàs acompanyat. Doncs bé, què passa quan tens sexe? Que tens fills. I per tant ja li havia fet una cançó al seu fill i ha decidit que la nena no es podia quedar. I a més, com em mires? És a dir, és d'aquelles cançons que si ara hi ha algú que ens està veient i té el que es diu la llamada, no? De la natura, si escolta aquesta cançó... Ai, sí, es queda embarassada segur. La meva lua. Sí, home, és això. Jo, quan l'Àlex va néixer, just amb el disc del Després de tot, li vaig poder fer una cançó i ara portava 4 anys que la lua s'anava fent gran i jo pensava, hòstia, encara li he de fer la cançó a la lua, encara li he de fer la cançó a la lua i per sort me l'he tret de sobre i l'he pogut fer i ara ja no em sento amb deute, no? Però és una cançó tan maca, la veritat és que m'agrada molt. Fa plorar una mica, també, haig de dir. Fa plorar? Una mica, sí. Sí. Però també fa poc que he estat mare, no sé, que es menja les paraules... Per primera vegada, mare? Sí. I quant temps té? Doncs ara 19 mesos. 19 mesos. Rock and roll, Sí, és cansat, és molt cansat. I en voldràs tenir més o no? No. Ben fet, perquè un està bé, dos és muerte. D'acord, doncs sí, jo crec que ja ho vaig veure en el 5è dia que estava a casa, vaig descobrir-ho, que estava molt bé només tenir-ne un. Ja en tens prou, Però haig de dir que la cançó és preciosa, així que si encara no heu tingut cap, doncs escolteu-la perquè segurament tindreu moltíssimes ganes de ser mares o pares. Després, una persona que necessiti optimisme a la vida com 2 gotes d'aigua. Quina cançó single a Cadena Dial, per cert. Que guai. Sí, estic molt content. Estic molt content de totes les cançons del disc, això no t'ho negaré. Ara, com 2 gotes d'aigua, per mi és una cançó que té alguna cosa especial. Jo m'atreviria a dir que és la millor cançó que he fet mai,
I no sé, és d'aquelles que més me'n recordo perquè estava a casa i el típic, la rutina, no? La rutina de cada dia, de les 7:30, fer el sopar pels nens, donar als nens el sopar, aleshores la meva dona es queda a baix a les 8 del vespre, es queda com a baix al menjador, jo agafo els nens i els pujo cap a dalt i els rento, els hi poso el pijama, els poso a dormir, els hi llegeixo el conte, els hi canto la cançó i ara em demanen un massatge a la cara. O sigui, ara els he de cantar una cançó mentre els hi faig un massatge a la cara cada un. Els dos a la vegada? No, primer un i després l'altre. Fa més llarg. I aleshores això, doncs, i ara a les 8:30, allò que baixo de l'habitació i me'n torno a anar cap al menjador, tal, i de cop i volta, plam, em ve la idea de l'estribillo, no? Allò, ens trobarem a mitjanit, com dues gotes, i hòstia. I vaig pujar dalt a l'estudi, que tenim l'estudi a dalt de tot, i vaig gravar l'estribillo, allò, uah, i me vaig anar a dormir pensant, hòstia, això m'agrada molt. I al matí següent em vaig despertar, vaig portar els nens al col·le i a les 9:05 tornava a estar a l'estudi, em vaig escoltar l'estribillo i va, vinga. I en una hora va sortir tota la cançó, no? Vull dir que hi ha cançons que són producte més d'un treball, d'un anar seguint, d'un procés, que vas treballant, vas esculpint a poc, i n'hi ha d'altres que surten com soles, no? I com dues gotes d'aigua, doncs és una d'aquestes, que de cop i volta és com... Algú diu, ho he sentit dir moltes vegades i penso, vaya flipat, però una mica és veritat, és com que no acaba de ser nostre, no? Sinó que som senzillament emissors d'algú que ve de fora i surt, i és així. Ets energia pura. No m'estranya que ell pugui fer tantes coses en poc temps. Dirigir tantes coses perquè el veig que està molt emocionat. Ja, sí, el tema és, qui li farà el massatge als nens al 7 d'abril, perquè estaràs a la sala Bars? Això no ho sabem. Jo no els hi faré segur. No, doncs jo què sé, La mami. Tenim cangur, perquè clar, la meva mare vindrà al concert, els meus sogres també, cangur. Perquè m'estàs dient que el 7 d'abril estarà tota la família allà, a la sala Bars. Sí, tothom. És a dir, que si anem mirant per allà veurem tots els amics i tota la família d'en Manu Guix per descobrir aquest moment, un àlbum meravellós en el que acostumem a dir que ell sempre és així com molt esbojarrat, no? I que sempre té moltes ganes de fer feliç a la gent, però hem vist una miqueta també de protesta en aquest àlbum, com per exemple Ningú al volant, no? Sí, és una cançó... De fet, les cançons d'aquest disc estan compostes bàsicament a partir del confinament, no? Va ser en aquests darrers 2 anys, no? Que va ser quan ja vaig començar a dir, tio, t'has de posar les piles, vinga, fes un disc, fins que em vaig marcar la data, no? De dir, març 2022 ha de sortir sí o sí, si no, moriré d'avorriment. I aleshores, doncs, clar, inevitable que sortís una cançó que parlava, doncs, precisament d'això, no? Del confinament, un confinament que vaig viure fatal, jo. No sé com el vas viure tu, però jo el vaig viure molt malament. I estava deprimit, que no tenia res a dir, anava veient com els meus amics músics i això anaven fent directes a Instagram o anaven fent concerts virtuals, aprovechando el confinamiento para componer a tope mi disco nuevo, i jo pensava, fills de puta. Que els nens no podien sortir de casa. Clar, jo estava allà a casa amb els nens, la meva dona teletreballant, i jo era com, hòstia, tio, la veritat és que em va costar molt sortir-me'n, no?, una mica, i a la que vaig tornar-me a posar a compondre quan es va acabar el confinament més sever i tota la pesca, em va sortir inevitablement una cançó que parlés precisament d'això, no? I a part que també tenia ganes de fer una cançó que tingués guitarres elèctriques, que recuperés una mica la sonoritat de la música que jo escoltava quan tenia 14 anys. Jo em vaig fer gran escoltant Nirvana, Stone Temple Pilots, Rage Against the Machine, Alice in Chains, Soundgarden. Jo escoltava tot això, és la música que a mi em flipava, no? I en canvi mai havia fet cap cançó meva que s'aproximés a allò. I amb aquesta cançó doncs vaig tenir una mica, em vaig treure l'espina de fer una cançó rockera, una cançó amb una mica de mala llet, amb ganes de dir que estem fins als collons de viure segons quines merdes i que ja n'hi ha prou, no? I que ja és evident que el que hem viscut ha estat molt complicat, ha sigut molt dur, però que s'ha gestionat d'una manera que moltes vegades ens hem sentit tractats d'idiotes, també és veritat, no? I moltes vegades amb normes absurdes, restriccions absurdes, i va ser una mica com... Saps? Basta ja. Es posa la cresta. Totalment. I mira, em va sortir. I vas dir, escolta, i faig un rap. I faig un rap a l'Orreig Against the Machine, guapíssim. És guapíssim, l'heu de buscar. O sigui, si no teniu el disc, que això és una cosa importantíssima, és a dir, heu de tenir, atenció, el 7 d'abril la vostra entrada per venir a la sala Bars de Barcelona. Heu de tenir també el disc Moments del Manu Guix. Perquè us el pugui firmar després del concert.
Aquí ha estat molt bé el Manu Guix. I número 3, és important que us escolteu totes les cançons, us aprengueu les lletres, les gaudiu, les disfruteu, les crideu i que agafeu aquesta cançó, Ningú al volant, de veritat, perquè és que al·lucinareu. Jo estava en el tren i estava... Hi havia una senyora davant que em deia, però què fa aquesta nena, pobreta meva? Algú s'ha pres. No, és que de veritat, és un àlbum en el que jo crec que tot ha sentit absolutament lliure, perquè has fet el que has volgut, hi ha de tot, és a dir, tu no pots dir, hi ha un fil conductor potser sí de cançons, vale? Però no d'estils, perquè hi ha de tot. És a dir, tot el que et sortia pel cap, el que dius tu, això és boníssim, ho gravo i ho fiques allà. Sí, jo què sé, jo suposo que sempre m'he pres els meus projectes artístics personals, és a dir, el que faig com a Manu Guix artista, faig el que em rota, no? I crec que és una mica el que em fa feliç. Vull dir, jo em guanyo la vida fent altres coses, em guanyo la vida treballant a televisió, fent teatre musical, fent concerts, em guanyo la vida a l'estudi, produint altres artistes, i el que faig quan componc un disc és una mica és el meu esbarjo personal, i faig el que vull, i vull dir que no he d'estar pensant allò un artista que té el seu públic consolidat, no? I aleshores ja fas els següents discos basant-te en el que t'ha funcionat per no perdre públic, que hi ha molta gent que ho fa i és absolutament legítim, i em sembla superbé. Jo no, jo faig una mica el que em rota perquè és el que em necessito fer i ja està, i com que els diners ja me'ls guanyo per una altra banda, això ho faig per divertir-me, per passar-m'ho bé i per sobretot sentir-me bé component, i crec que per sentir-te bé component has de ser lliure. Doncs ha estat un moment superxulo poder-te tenir aquí amb nosaltres a Cadena Dial. Per mi també. I ja ho saps, tens una cita molt important amb tots nosaltres el 7 d'abril a on? a la Sala Abans de Barcelona. Wow!